Els banyistes de la platja de Sant Sebastià podien estar avui encara més tranquils que de costum. Tenien al seu costat prop de 60 socorristes i eren convocats per la Federació Catalana de Salvament i Socorrisme per participar al Campionat de Catalunya de Platja de Socorrisme Esportiu. Això va començar amb una professió dels socorristes, normalment a Austràlia, i ells, doncs, l'afany que nosaltres tenim, el ser humà sempre de competir, doncs, va esdevenir, a poc amb el temps, en fer unes proves que els socorristes competien entre ells mateixos, van establir un reglament i a poc això va esdevenir en un esport. Llavors, nosaltres des de la federació sí que potenciem molt, és a dir, que el socorrista sempre ha d'estar entrenat, ja sigui esportiu o ja sigui professional. El campionat consta de 6 proves individuals i 4 de relleus, en categories masculina i femenina, que combinen diferents modalitats esportives. Els socorristes han de córrer, nedar i dominar el material auxiliar, ja sigui tubs de rescat, aletes, caiac o taules de salvament. La diversitat de disciplines esportives obliga els atletes a una gran dedicació, més enllà de l'exercici del salvament professional. Doncs molt entrenament, molta tècnica de l'entrenament, preparar també els campionats i tot, tot una miqueta. Cuidar la salut, cuidar la dieta, descansar bé, estudiar també va bé, un nivell de vida saludable. El socorrisme esportiu encara és poc conegut a Catalunya, però atrau ràpidament els qui el proven. Jo ja porto uns quants anys competint salvament i bàsicament perquè m'encanta. O sigui, és un esport que pot ser moltes coses diferents, toques, o sigui, nedes, vas amb material, vas amb piragua, pots córrer, competeixes a la piscina i és l'ambient, hi ha molt bon ambient i m'hi trobo molt a gust i m'agrada molt. Entre els atletes catalans també n'hi ha d'estrangers i és que aprofitant el campionat de Catalunya també s'ha organitzat el 4th Open Internacional Catalunya Rescue Festival.